Em dic Laia Ricard Sant Martín i sóc actriu i també acting coach. La feina de l'acting coach és acompanyar i guiar a nens o nenes i adolescents quan han de fer una pel·lícula o una sèrie. I la feina de l'acting coach és ajudar-los a poder arribar a tot el que necessiten fer dins del seu personatge, sempre parlant de la interpretació. El que m'agrada més de la meva feina és que puc ser testimoni de la primera vegada, moltes vegades, d'algú. He treballat amb molts nens, moltes nenes o molts adolescents que era la seva primera vegada, la primera vegada que feien una pel·li o que feien una sèrie. I ser en aquesta primera vegada és molt emocionant. I també és molt bonic perquè puc compartir experiències molt intenses amb gent amb edats molt diferents de la meva. I això també és superbonic. El més difícil de la meva feina diria que és no tenir pressa. Dins d'un rodatge és superdifícil no tenir pressa, però és molt guai poder-ho aconseguir o aconseguir-ho en moments. Una de les anècdotes que m'ha passat últimament és nosaltres érem un grup de tres adolescents i jo dintre d'un camió molt gros i dins del camió el portava una iaia, no?, alemanya, i resulta que no ens n'adonem, ens posem a dintre el camió i quan ja escoltem acció des de fora, de cop ens girem i ens trobem el Manolo. I el Manolo era un senyor immens amb la roba de l'actriu, per tant vestit, amb un vestit florejat i com amb una espècie de mocador al cap. I no vam poder parar de riure, era super surrealista la imatge que teníem i sort que el plano era de lluny i en aquell moment els nens havien de fer molt poca cosa, però ens va agafar un atac de riure que no podíem parar de riure. I res, moltes gràcies i un petó molt gros.